Lo dijo el ministro en su día... Miri, això també ho diré en català primer. De fet, és veritat, és que ho tenia aquí puntat. De fet, aquest projecte, quan ara ja s'ha aprovat avui, ha demostrat que l'objectiu del ministre d'espanyolitzar els alumnes de Catalunya anava en sèrio. Que no havia estat una frivolitat parlamentària, sinó que era un projecte de govern. I per això aquest projecte, recentralitza les competències, segresta el currículum i els programes d'història, llengua, literatura, geografia i tot el que siguin referents culturals per a les noves generacions i, a més a més, intenta trencar el model lingüístic a Catalunya. Per tant, allò d'espanyolitzar els alumnes de Catalunya doncs es veu que era un objectiu callat, que aquell dia doncs, es va verbalitzar, però que ha quedat demostrat que era un objectiu del govern Rajoy. Per tant, si ara tu vas a dir en castellà, començo per aquí. Espanyolitzar a los alumnos de Catalunya ha quedado claro que era un objetivo del gobierno Rajoy. A través de este proyecto de ley, no solamente se incumple a nuestro entender las previsiones del Consejo de Estado, que en su dictamen dejó muy claras cuáles eran las competencias del Ministerio, del gobierno central... sino también que no se respetan ni el Estatuto de Cataluña ni las leyes de educación de nuestro país. Hay un cambio competencial de gran calado, con un cambio en el sentido de repartir las competencias en vez de compartirlas. El Gobierno Central se queda las materias instrumentales fundamentales y deja las materias de otro índole a las comunidades. Intenta homogeneizar. Bueno, no intenta así, persigue homogeneizar todas las competencias y el sistema educativo en el Estado y aparentemente con un objetivo pedagógico de lucha contra el fracaso escolar lo que está haciendo es promover un cambio político en las competencias educativas en el Estado.